Què tal està? Molt bona vesprada. Avui la entrevista s'ha traslladat al municipi de Xeraco i parlem de totes les preocupacions, de tots els projectes i de la incidència, sobretot també de la pandèmia de la Covid-19, amb l'alcalde del municipi, de la localitat, Avelino Mascarell. Avelino, gràcies, com sempre, per atendre la cridada del grup Ràdio Gandia i de Telesafor. És un plaer que vingueu a visitar-nos al nostre municipi. Bé, és inevitable parlar de quina ha estat l'afecció de la pandèmia als ciutadans de Xeraco. La veritat és que Xeraco hem sigut golpejats d'una manera molt dura pel Covid, no per la quantitat, que hem estat en una línia un poc estable, on estem en situació similar a altres municipis, però la veritat és que sí que hem tingut algun brot que ha sigut més agressiu i en el que s'han portat a vides de persones de Xeraco, en aquest cas gent molt jove que no hauria d'haver faltat si no hagués sigut per la pandèmia i pel Covid, perquè realment així m'ho ha fet molt de mal. Jo tinc algun amic que se n'ha anat, un company de la bicicleta, Pepe, era jove, estava al voltant de 60 anys, no plegava, no és una persona que tindria que haver faltat. Un company de feina que havia tingut, Pepe, ell i son pare, i us tocava la família, i quan el més dur que ha passat jo, estant ara d'alcalde, és parlar amb els familiars de la gent que està patint-ho, perquè quan es toques i es diuen que des de l'hospital, perquè ells no ho han vist, les famílies no els han vist, es van ingressar i es va acabar ahir el seu contacte, i és el que anava contant els metges. És una situació molt dura, i que els seus familiars el diguen que creuen que no van a traure. Quanta gent ha faltat del poble? Però en portem ja al voltant de 9, i sobretot gent jove. Esta setmana passava a faltar una xica que també estava a menys de 60 anys, o sigui que és que no és... No és un pla de gust, és el més trist que està passant al poble ara, i és dur de passar, i veient gent que se'n va, perquè si són gent molt major, bueno, doncs ja han fet quasi tot en la vida, que tampoc tenien per què haver-se'n anat per això, però bueno, ja és que està afectant a molta gent jove. I després tinc companys també que ho han passat i els deixa seqüeles, perquè ahir estava en la meva amica Àlex, que també està, diguem-ne, que ara li situa una taqueta en el pulmó, es cansa molt pronte, o tinc companys en la bicicleta que també estan passant-ho, ho han passat i ara hem d'anar a revisions, i la veritat és que el Covid deixa unes seqüeles molt, molt considerables. En pla general, quins sectors s'han vist més afectats al municipi? Bueno, sí, hem tingut algun brot, que pareix ser que no sabem si del Massent, si del bar, no sabem el que hagi pogut ser. Sempre la tendència era tot més a lo social que no a altres brots. En les escoles ho hem passat relativament bé, en esports no hem tingut ningú conflicte, ha sigut més el tema social que no altre. I ha fet mal, doncs, bueno, evidentment, a la gent més jove. I a l'hostaleria, com a sectora, imaginem el comerç, el poc o molt que hi hagi al municipi, no sé si l'agricultura s'haurà sentit. La veritat és que no, l'agricultura no, perquè la gent ha continuat treballant. Després del confinament que van tindre ara fa un any, doncs, bueno, després ha continuat un poc la rutina, la gent ha continuat treballant, però l'hostaleria està a rebentar. Ara en el municipi, en la nova apertura i la complicació que tenen pel fet de que només en terrasses, doncs hi ha hostalers que estan tinguent-ho d'una manera més complicada. L'Ajuntament hem posat els nostres mitjos, moltes facilitats, perquè deixem ocupar el doble de la terrassa que tenien en temps passats, i que puguen donar un servici al poble, perquè ja no és només que ells puguen treballar i que puguen ingressar una miqueta, perquè estan tinguent pagos, estan tinguent la mateixa problemàtica que tenien fins ara, en zero ingressos. La cosa és que nosaltres el que volem és que també la gent tinga un servici, perquè hi ha gent que ve a treballar i va a altres menesters i necessiten el servici de l'hostaleria per a poder anar al seu dia a dia. Està bé que podem portar-nos el bocadillo de casa o la fembra de casa, però bueno, no és la solució. Necessitem l'hostaleria d'una manera segura, d'una manera tranquil·la i estable, però fa falta que la gent es posi a treballar, perquè si no ens anem a destrossar un sector molt important per a la nostra economia i que està passant-ho molt mal en aquests moments. L'Ajuntament de Xeraco ha aplicat alguna mesura, ha baixat algun impost, alguna taxa?
Sí, la veritat és que des de l'Ajuntament, des del primer moment que va hi haure tot això, els diners que ens havien de gastar en les festes del poble, les festes no van poder realitzar. El que van voler va ser que aquests diners que anem a dedicar-los a activitats festives, pues es va destinar a l'hostaleria, i és el primer paquet que vam fer, que va eixir l'any passat, i van cobrar uns 900 euros cada persona que, o cada empresari que es va presentar a aquestes ajudes, que eren única i directa de l'Ajuntament Municipal. Després hem tingut des del Plan Resistir, però aquesta és més global, que l'estem donant tots els ajuntaments, que també estem volcats en ella. A part, per exemple, de l'hostaleria, el que hem fet és no van hi haure la tassa de terrasses, van estar exemptos, l'any passat ja ho van tindre, enguany anem a continuar fins a que s'acabi l'any. Evidentment no van hi haure millores, llavors anem a continuar en aquesta bonificació, la de taules i cadires, i estan poguem activitats, perquè els regidors de l'equip de govern estan volcant-se en activitats i iniciatives que no poden atendre-los com voldríem, però sí que els ajuden una miqueta a passar i a pal·liar tota aquesta desgràcia que estan patint. Què quantitat de diners li ha correspost a Xeraco en el Pla Resistir? En altres municipis, 177.000 euros, tenim un toc en poc més de 25.000 que hem de fer d'aportació de fons propis, i a part els 30.000 que vam destinar de festes, més les taules i cadires, més totes les activitats i totes les iniciatives que s'han fet per a poder aportar el nostre granet d'arena en aquests moments tan durs on tant es necessita tot aquest sector. Xeraco ja té aprovats els pressupostos per a 2021, 5.295.000 euros. Quin marge d'inversió té el municipi? La veritat és que el marge d'inversió en Xeraco és molt menut. Nosaltres aprovarem els pressupostos a final d'any, en desembre de l'any passat. Vam aprovar els pressupostos i el marge d'inversions és xicotiu. El que fem és treballar, i des dels departaments de l'Ajuntament, que estan al dia, que treballen d'una manera activa i contundent, estan treballant perquè totes les subvencions que anem o les que s'han perdut anys anteriors per no, a lo millor, no estar preparats o tindre punts per a poder optar a elles, el que fem és buscar que l'Ajuntament pugui optar a tantes subvencions que sigui possible, aportar la nostra part, perquè totes les subvencions no són íntegres, sinó que ens fan fer alguna aportació, i el que anem a fer és treballar sempre en subvencions per a poder construir o edificar o fer noves iniciatives, perquè tenim el cap ple de coses que volem fer, perquè en totes aquestes subvencions crec que podem anar fent cosetes, xicotigues obres de gran importància. Pues parlem-se precisament d'aquestes xicotigues obres o projectes que té en ment el poble de Xeraco. Nosaltres tenim moltes iniciatives, algunes pues, el carril bici de la platja de Xeraco. Hem començat d'una subvenció de la Generalitat on ens financiaven d'una obra de 80.000 euros, la major part la va portar la Generalitat, la resta l'han portat des de l'Ajuntament, i ja tenim un tram que va anar des de la platja fins al pont del Barco, que arribarà fins a la Torre de Guaita, no? O sigui que ja és un tramet i ja es veu ja la iniciativa, o es veu l'inici d'una obra tan demandada pel poble, que no és una cosa dels polítics, que és una cosa de tot el poble, perquè tots els grups ho han portat durant molts anys i pareix que ara anem a fer-ho. Ara, prompte, posarem il·luminació a este carril. Prompte també, abans que s'acabi l'any, espero tindre construït el tram que va des de l'eixida del poble, que ja va buscar el de la platja, que arriba fins als almacers que tenim ací en el municipi, que les persones que van a treballar a les 5 i a les 6 del matí, que entren tan matí i amb tanta foscor, puguen tindre un carril bici, serà peatonal, il·luminat i que es traslladen de manera segura. Nosaltres ja veiem que estan usant molt el trosset que tenim i esperem que abans d'acabar aquesta legislatura, doncs, bueno, és un dels projectes que ens feia molta il·lusió i estem ara en ell. I el cicle integral de l'aigua? És el més necessari. Vam passar un mal moment, se recordeu que en la pandèmia ens van tallar l'aigua perquè va aparèixer un índex molt, molt alt de plaguicides. La veritat és que ara en fondos propis començarem la planta de filtres de carboni, que ja està quasi acabat. Després, treballant de la manera que hem fet, treballant els regidors en companyia del personal de l'Ajuntament, hem aconseguit 80.000 euros de subvenció de la Diputació, o sigui que ens ajuda a millorar, i prompte tindrem aquesta part. No és el final,
tenim que treballar per arribar al punt en el que l'aigua siga de qualitat, això d'eliminar els plaguicides, però nosaltres ja anem un passet més avant. Estem ja en la fase final de la redacció dels plecs per al concurs de l'aigua potable que té una empresa on tingui ja marcat totes les subvencions i les inversions que ha de fer al municipi de Xeraco. I estem ja desitjant que abans de l'1 de gener, que m'ho han posat de fecha, pugui estar adjudicada allà i comencem a millorar les infraestructures que tenim. Encara en Xeraco n'hi ha molta zona del poble que no tenim línia separativa, no tenim pluvials, l'aigua inunda carrers, tenim el problema també que n'hi ha molt de fibrocement i tenim un problema molt important, que és els nitrats de l'aigua. I el nostre objectiu és que li tenim que donar al poble aigua de qualitat, que quan t'obrigues l'aixeta pugues beure sense tindre la necessitat de recurrir a la compra d'aigua embotellada. I això és una cosa que ens fa molta il·lusió i desitgem que prompte pues, pugui ser una realitat i que el poble de Xeraco diga per fi tenim aigua de qualitat. Molta il·lusió i prou de feina. Però sense dubte, Avelino, senyor alcalde, el projecte, diguem, estrella dels pròxims mesos o anys va ser la unificació de les escoles. Li sembla que in situ parlem del tema? Si es pareix, ja m'acompanyen, anem a visitar on anem a ubicar el nou col·legi. Continuem en el nostre espai de l'entrevista des d'un dels llocs que serà clau dins d'aquest projecte d'unificació de les escoles de Xeraco. Per aquesta serà, senyor alcalde, el lloc on estaran els barracons durant uns quants anys mentre s'unifiquen les escoles i es fa el projecte edificatiu. Esperem que siga durant un poc de temps, que desitgem que en menys de 2 anys estiguen les escoles unificades, però sí que és de veres que aquest estiu estaran els barracons ja instal·lats dins del pavelló municipal, dins del poliesportiu, en la pista roja, per a poder donar cabuda a tota la zona del Col·legi Nou que es derribarà per a construir la unificació dels dos edificis que tenim en aquests moments, un a cada punta del poble. Des de l'Ajuntament, en aquests moments, el que estem fent és acondicionar tots els voltants del poliesportiu per a donar cabuda a tanta gent que va estar fent ús de les tres instal·lacions, perquè de matí tindrem l'escola dins del mateix recinte i per l'esplà del poliesportiu en marxa per a poder donar servici de totes les activitats que venen portant-se així en el municipi de Xeraco. Quant de temps estaran els barracons en marxa? Pues bueno, estos dies es porten ja el projecte final. El projecte final el tenim que repassar. Esperem traure ja el concurs que ens queda ara, que és la construcció de l'edifici. Esperem que a l'estiu estiguin ja tot traslladat així i començar ja a fer l'adjudicació d'arribar a l'edifici, que és el que tants anys ha donat cabuda a tantes persones del poble per anar a estudiar. I una de les millores o una de les coses que es valorarà, es puntuarà quan isca el concurs, serà la rapidesa en la que es faça l'edifici. No volem que després de tants anys arribi a aquest punt, pues, bueno, no volem que es demore massa i la tramitació i la burocràcia és molt farragosa, a les administracions ens costa molt arribar a la meta final, però esperem que ja d'una vegada per totes pues, que els nostres xiquets puguin disfrutar d'un edifici en condicions, que és el que ha ansiat tot el poble de Xeraco durant molts anys. A més, estem parlant d'un projecte de més de 5 milions d'euros. Sí, és un projecte que ve de la Conselleria d'Educació, de l'edificant, en el que l'Ajuntament assumim una quantitat de diners i ens ha de dedicar a fer tots els tràmits i a construir un disseny que ens vinga bé a tot el municipi, que en aquest cas ja el tenim. Estem en l'últim tramet i ja desitjant que aquests diners es destinen ja a construir i posar solució a tant malviure que han tingut la gent de Xeraco, perquè, per exemple, en el meu cas, jo tinc un xiquet en cada col·legi i la sort que tinc és que quan no un familiar nostre, o bé siguin els nostres pares o els germans, cunyats, que ens ajuden a portar-los, si no ens hem de tornar la mà dona i jo per poder portar un a cada edifici, i així està quasi tota la gent del poble, en unes instal·lacions molt antigues, molt deteriorades, que necessiten ja estar unificades i que no facin que sí que es tinguin tantes deficiències a l'hora de poder portar les seves tasques avant. I anem a aprofitar també l'esvinentesa per a parlar de l'acondicionament de lo que serà esta una nova avinguda per al municipi.
Sí, la veritat és que són projectes que van eixint un darrere l'altre. Este no és un xicotiu projecte, és un projecte gran. Des de l'Ajuntament hem posat en marxa ja la modificació puntual número 11 per a que aquest carrer, que dona cabuda a totes les activitats, consiguem mascletades, festives, pàrquing per a vehicles, el que anem a fer és modificar-ho per a poder acondicionar-ho ja i fer urbà aquesta zona, que ara en aquests moments és zona agrícola, doncs el que anem a fer és a construir un carrer, una avinguda en Alameda que doni sombra per poder fer activitats com siga el sopar el dinar dels majors en ple estiu, qualsevol activitat que puguem fer en les festes del poble, i tindré una zona acollidora que en aquests moments ja veieu que no és, però que el poble ho necessita, i nosaltres ens dediquem més que res a donar viabilitat a totes les demandes de Xeraquers. I aquest és un projecte que emprenem ara en aquests dies. Ara mateix estem ja en el model que volem fer i ara ens queda adjudicar el projecte per a que, si pot ser, en 2 anys tindreu també urbanitzat i que la gent pugui disfrutar d'aquesta avinguda per a qualsevol activitat i d'una manera segura, que en aquests moments pues, evidentment no ho és. Xeraco, a banda d'altres sectors, també viu del turisme. Dona un poc de repart preguntar-li per aquesta qüestió, conforme està el tema de la pandèmia. Sembla que Fitur no ho té massa clar per a poder celebrar-se. En cas de celebrar-se, celebraria en dates fora del que és habitual. Com veu vostè la progressió de la pandèmia i la possible apertura de les platges? I des de l'Ajuntament desitjaríem que aquest estiu fora ni millor ni pitjor com el de l'any passat, perquè dins de tota la desgràcia que vam patir, doncs va ser un estiu en el que es va poder treballar el turisme de Xeraco. És un turisme d'interior, és un turisme nostre, província, de la província de València, i poc de Madrid o altres comunitats autònomes, però és de veres que és un turisme que invertix molt en la platja. Desitgem que tornen, que la disfruten i que sàpiguen que des de l'Ajuntament anem a invertir tant els turistes que es visiten com els hostalers o qualsevol persona que tingui el seu negoci a la platja, que sàpiga que des de l'Ajuntament anem a treballar, anem a anar a Fitur per a poder portar a més turisme, anem a anar a qualsevol activitat, anem a tindre totes les iniciatives que calga, perquè el que no podem estar d'esquenes a aquesta necessitat. El turisme és un motor molt important, així es complementem l'agricultura i el turisme. D'hivern anem a la taronja, que és el sector més fort que tenim, i després el que per a completar les nostres necessitats necessitem tindre un estiu econòmicament saludable, i nosaltres anem a aportar tot el que puguem des de l'Ajuntament per a que així no siga i que no baixi el ritme. Bé, i a l'última qüestió, no vull desaprofitar l'ocasió per a preguntar-li un poc per la seva tasca com a diputat i com a representant del Partit Popular. Vostè està en diferents comissions, com està sent l'experiència? Pues la veritat és que és molt bonica. La veritat, no m'havia esperat mai arribar on estic en aquests moments. Ha sigut sempre peleant-ho molt. Sabeu que m'ha costat molt arribar a ser alcalde perquè van tindre una moció de censura seguint la llista més votada. Després van guanyar, però ens van quedar a uns poques vots d'una majoria suficient com per a poder dirigir el poble. Este viatge, en l'experiència, ho hem arreglat, hem pogut guanyar en contundència. I la veritat és que jo ara estic en un moment que políticament estic disfrutant la meva feina, estic de diputat, d'alcalde, estava de president del poble, del Partit Popular, i ara el que faig és, perquè hi ha molta gent que està preguntant-me, i ja el deixes l'alcaldia? Dic, no, el que em deixa és la presidència del Partit Popular, que porta 13 anys al front. Estic de coordinador comarcal i a part soc el coordinador territorial en la província de València. O sigui, que el que no vull que és assumir càrrecs, el que vull que és obrir el partit, i el que hem fet és això, pues, donar cabuda a la gent que ja no són regidors o no estan al dia a dia en l'Ajuntament, però que sí que estan al dia a dia en el partit. O sigui, el que fem és fer el Partit Popular de Xeraco més gran, si cap. I a més, ja heu celebrat este cap de setmana el Congrés, ja n'hi ha un nou responsable. Sí, vam tenir un congrés en què només n'hi havia una candidatura. El nostre company Bernat Pellicer, que ha sigut membre del Partit Popular durant molts anys, un membre actiu que treballa molt per les sigles, pel municipi, que està sempre al peu del canó per al que necessitem, li hem deixat pas per a que pugui liderar este nou projecte,
i jo sé segur que va fer-ho de la millor manera possible, perquè és de veres que entre els seus èxits està la victòria més gran que ha tingut el municipi de Xeraco, ha sigut l'edició passada, el Partit Popular ha tingut el millor resultat que s'ha tingut mai en aquest municipi per qualsevol partit, i ara jo li he posat una meta, i crec que tot el partit també pensa el mateix, ara tenim que anar un escalón més i n'hi ha que augmentar aquesta diferència, i d'això és valent, de treballar per a millorar. Molt bé, Avelino, ha sigut un plaer estar així amb vostè i els seus veïns a Xeraco. Li desitgem que passi pront el tema de la pandèmia i que torni a ser el poble que era abans. Sí, moltes gràcies per la visita i desitjant tot que puguem disfrutar de l'hostaleria, que puguem disfrutar de les activitats esportives i que puguem disfrutar de Xeraco en pleno esplendor, que és el que volem tot el municipi. Gràcies.